documental cuenta la historia de un judío polaco que, siendo adolescente, con 15 y 16 años, consigue sobrevivir a nada más y nada menos que 6 campos de concentración, lo cual es casi impensable, es un milagro. El documental el que planteja és la necessitat del traspàs de la memòria. És a dir, ens trobem en un moment en què els supervivents pràcticament han desaparegut i és de les últimes oportunitats en què els joves poden accedir a les històries de vida d'aquests supervivents que ens donen verdaderes lliçons de vida. Camino 17 años. La música està composada en 3 parts. La primera és més alegre, reflectint la vitalitat de l'Isaac i la Camino. La part central és més trista per tot l'horror viscut als camps. I la cançó final acaba amb una part més positiva per fer arribar millor el missatge de la transmissió de la memòria. Vuela, no mires de lado. Misteri.